que acompanyen l'exposició temporal sobre l'LHC, el gran col·leccionador de drons. El meu nom és Lluïsa Maria Mir i sóc investigadora de l'IFAE a la Universitat Autònoma i faig recerca a l'experiment Atlas, que és un dels quatre experiments de l'LHC. Com a coordinadora d'aquesta activitat, sóc aquí per presentar-vos el conferenciant d'aquesta tarda, el doctor Cristóbal Padilla, però deixeu-me primer que posi una mica en context eh, aquesta activitat. L'exposició sobre l'LHC és una exposició itinerant que ha estat creada pel propi CERN, i que ha arribat a Espanya per iniciativa d'un projecte europeu que s'anomena Pathway, que vol facilitar l'adopció de l'ensenyament de la ciència basat en la indagació. A Espanya aquest projecte està liderat per un grup de recerca de la Universitat de Barcelona, de la Facultat de Pedagogia de la Universitat de Barcelona. I a més a més, a Barcelona, els instituts catalans que col·laboren i participen a l'LHC han volgut vestir aquesta exposició amb continguts addicionals explicant quina ha estat la contribució de les universitats catalanes tant el disseny i la construcció dels detectors com eh, explicar és els, quins són els estudis de física que s'hi fan avui en dia. I, a més a més, hem preparat una sèrie d'activitats com són eh, visites guiades per a escoles, eh, tallers per a estudiants de batxillerat, eh, jornades eh, per a professors de secundària i aquest cicle de conferències. Aprofitant que sou aquí, us voldria dir que com que estem molt satisfets de la col·laboració aquesta entre Cosmocaixa i les universitats, i sobretot amb la resposta que aquestes, totes les activitats i l'exposició ha tingut, estem organitzant de cara a la tardor un, cicle de, un curset que tindrà unes sis o set eh, sessions sobre física de partícules i cosmologia, que serà també a, to, a nivell totalment divulgatiu i, per tant, obert a tothom. Els que estiguin interessats, a finals d'agost ja estarà aquesta informació disponible a la pàgina del Cosmocaixa. I amb això ja puc passar a presentar el conferenciant. El doctor Cristóbal Padilla va néixer a Barcelona... Es va llicenciar en Física l'any 91 a la Universitat Autònoma de Barcelona i va obtenir el doctorat l'any 1995 a l'Institut de Física d'Altes Energies d'aquesta universitat estudiant col·lisions electropositró a l'experiment Aleph de l'accelerador LEP al CERN. Després d'això es va traslladar a Desi, a Hamburg, on hi va estar um, 5 anys treballant a l'experiment Geraby i després es va traslladar al CERN on va estar 9 anys treballant a l'experiment Atlas primer a la seva fase de preparació i s'hi va estar fins a l'obtenció de les primeres col·lisions. Actualment realitza la seva tasca investigadora a l'Institut de Física d'Altes Energies i ha treballat en gairebé tots els aspectes de la física de partícules, des del disseny a la construcció dels detectors, sistemes d'adquisició de dades, software de reconstrucció i anàlisi de dades i ha produït nombrosos resultats en el camp de la física fonamental. Res més, donar-vos les gràcies per haver vingut i recordar-vos que al final d'aquesta conferència Uh, tant el uh, doctor Padilla com jo estarem una estoneta a l'exposició per si algú vol fer alguna pregunta en un àmbit una mica més informal i esperem que gaudiu de la conferència Hola, està obert Hola uh, Bona tarda uh, El que jo voldria amb aquesta conferència uh, és uh, bueno, una mica respondre a les preguntes que hi ha aquí bàsicament home, Potser tots els que esteu aquí ja sabeu què és el CERN, però bueno, no està malament que fem una introducció. Què és el que volem eh, respondre? Quines són les preguntes que volem respondre de forma general? I voldria, sobretot, donar un procediment de com funciona l'ELECSE, com funcionen els detectors de partícules, i una mica un, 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 una, un overview de com, de com funcionen, i com ho fan els físics per extreure resultats de les dades, en particular fixant-nos amb el Higgs, que és, com tots potser sabeu ja, l'última partícula, partícula que hem descobert. Eh, I diguem, una mica donar-vos... Moltes vegades em pregunten a mi bueno, i per què serveix tot això, doncs bueno, volia donar-vos alguns exemples de per què serveix també això a la societat. Bé, suposo que, en fi, el CERN és el, bàsicament, és, és el, partí, el, el laboratori de física de partícules més gran del món com diríem, està a Ginebra. Vale? Eh, diguem, això, aquest és el, la part de, de l'accelerador, que ja en parlarem, però diguem, la, les, la majoria de les oficines dels investigadors estan en aquesta part d'aquí, vale? que és, està a, a, la part suïssa de Ginebra, diguem, això, està, això està entre la frontera de, de Suïssa i, Ginebra, i, i, França, i, diguem, i al costat del, del llac, del, del llac Le Mans de, de Ginebra. Bueno, aquesta és una estadística del 2010, segurament ha canviat, però el CERN està constituït per, bàsicament, molts països. Alguns d'ells són membres, ¿vale? bàsicament són tots els que estan a Europa, i Espanya és membre del CERN, i això vol dir que paga la seva quota, i, per tant, té la possibilitat de fer experiments al CERN. Hi ha alguns... Eh, eh, estats que volen esdevenir membres i, per tant, estan en el seu estat d'observador i, evidentment, hi ha moltes, molts, altres, molts altres països que col·laboren. realment és, una, és un lloc, sociològicament, fins i tot hem fet, diguem, hi, ha, hi ha gent que ve a estudiar sociològicament eh, com funciona tot això diguem, i com tots, eh, tots, eh, tota aquesta gent de tot el món col·labora de forma constructiva. Bé, abans d'anar d'allò, jo volia perquè això va, va sortir molt, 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 bé, diguem, per tots aquells que ja heu vist la pel·lícula Àngels i Demonis, o els que heu llegit el llibre de Dan Brown, eh, eh, diguem, vam ser famosos perquè justament surt el cert. Diguem, aquesta és una de, un dels fotogrames de la pel·lícula, diguem, veureu que les coses són similars, però no iguals, d'acord? Vale? Però, eh, diguem, hi ha tota una sèrie de coses que surten a la pel·lícula, vale? i, diguem, hi ha el llibre, i la gent pregunta. Per tant, jo el que volia és bueno, donar-vos què és el que és veritat i què és el que no és. Vale? Algunes respostes. Bé. És veritat que el CERN es produeix eh, la major part de la major densitat d'antimotèria de l'univers. Això és veritat. Diguem. No hi ha cap altre lloc de l'univers que coneixem que tingui més antimatèria de la que produïm el cel. Vale? I, per tant, eh, bueno, això és veritat, però és veritat també que no és estable i per tant i no es poden produir bombes. És dir, no, no hi ha bombes d'antimatèria, això no existeix. L'antimatèria es desintegra immediatament i no, no hi ha forma de produir bombes. És veritat que tenim lectors de retina, com surt a la pel·lícula, per accedir a les zones experimentals restringides, tot i que a veure, és només per la nostra seguretat. És només perquè no puguem entrar i perquè no podem sortir i que no quedi ningú quan els experiments estan funcionant. És veritat, el tub de l'LX és el lloc més buit i fred del planeta, això sí que és veritat. No tenim un avió supersònic per traslladar-nos d'un lloc a l'altre, diguem, oi que no? Ja ens agradaria, però no, no, no hi és. I és veritat que algunes teories prediuen que en col·lisions de protons es poden produir miniforats negres, això és veritat, però si això es produís i si realment els veiéssim al CERN i, i, el, i a dintre de l'accelerador, són masses petits per, esde, per esdevenir un perill i, la, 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 diguem, bàsicament, si, si fossin un perill ja no existirien, perquè diguem, ja s'haguessin produït a l'univers d'alguna forma, vale? perquè sempre tenim, eh, diguem, les col·lisions que reproduïm al CERN són les mateixes que es produeixen a l'univers o a qualsevol altre lloc, l'únic que passa és que les produïm de forma controlada. Vale? Bueno, anem a passar, diguem, per què fem investigació en física? Diguem, diguem què és el que volem entendre al cel i per què fem aquest tipus d'investigació? Bueno, doncs, és veritat, des del començament de la humanitat volem entendre el món, és a dir, per què les pomes cauen a Terra? Això és una pregunta eh, molt rellevant en algun moment. Quin és l'origen de la posta de sol, la pluja, les zones del mar, què són els estels, eh, què són la lluna... I cada vegada que hem pogut Respondre alguna d'aquestes preguntes, després les utilitzem per al nostre profit, diguem, i hem avançat moltíssim. Ja no tenim por de les tempestes, ni dels eclipses de sol, ni res de res, sabem el que és i no cal tenir por, Diguem, entenem la mecànica i per tant podem fer cotxes, podem fer avions, podem fer moltes coses d'aquestes, l'electricitat, i per tant tenim computadors, podem veure això a la pantalla i tot això la termodinàmica i podem fer neveres i congeladors i tot això, i l'òptica i, per tant, podem tenir ulleres, fins i tot el punter làser aquest d'aquí, que, ens, que ens serveix per fer moltes coses. Vale? L'alquímia, per exemple, ens va portar a la química i a la comprensió dels àtoms, que estan constituïts per alguna cosa més petita, ara ho sabem, els protons, els neutrons, els electrons i els fotons, i ara sabem que fins i tot aquestes no són les partícules fonamentals, sinó que n'hi ha d'altres que són més petites, que són les que constitueixen cadascuna d'aquestes. Vale? bueno, diguem... Eh, si, a, si, si fem una mica un zoom del que podem trobar, bueno, amb un centímetre tenim un, una, un cristal, una molècula, sabem que dintre hi ha àtoms, hem esbrinat que dintre hi ha nuclis i electrons, i, i, i electrons que formen una sèrie de protons, Sabem que dintre d'aquests nuclis estan formats per mesons, per algunes, per algun, però diguem bàsicament estan formats per protons i neutrons, i ara sabem que dintre d'aquests altres partícules que sabem que existeixen, eh, els protons, els neutrons, els pions i algunes caons i altres coses, estan tots formats per quarks. Fins aquí és on hem arribat. Diguem, ara nosaltres sabem que els constituents de la matèria són bàsicament quarks, n'hi ha sis, i leptons, que també n'hi ha sis, hi ha tres, tres que són massius i tres que són els neutrins, que en principi fins ara no sabem si en tenen massa o no, però de moment no, no, no ho sabem. I tota una sèrie de forces que actuen amb aquestes partícules i, per tant, creen el que nosaltres coneixem i que dintre de la física de partícules, la nostra teoria és que aquestes forces són transmitides per unes, per unes altres partícules. Que, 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 nosaltres coneixem. Vale? Diguem, això és bàsicament com hem conegut i diguem, ara sabem que un protó està format per tres quarks. Hi ha altres coses que no coneixem, diguem, que no sabem. Vale? Diguem, això, és, diguem, això és el que nosaltres sabem fins ara, però hi ha altres coses que no coneixem. Si, si un mira l'univers, mira galàxies i mira coses, eh, observa llocs on pot veure aquella llum, i on pot veure que allà hi ha matèria. El Sol, les estrelles, les galàxies, tot allò és matèria i tot, tot, tot ho enterem. Però si mira galàxies molt llunyanes, de vegades, el que troba és que les troba i les veu més grans del que realment haurien de ser per, per, les, per la distància a la que estan. Això s'entén per la teoria d'Einstein, en la qual eh, hi ha una matèria al mig que fa de lent i que per tant, diguem, d'alguna forma ens les dona ampliada. El problema és que aquesta matèria no la veiem, això és el que nosaltres diem que és la matèria fosca. Vale? Diguem, I això és, eh, diguem, una cosa que encara és una matèria que existeix a l'univers, però que no sabem què és. També sabem, observant galàncies llunyanes, hem pogut veure que l'univers s'expandeix cada vegada més ràpidament. Això és, diguem... Premi Nobel de fa, de fa ben poc, vale? però el que veiem és que nosaltres veiem galàxies i aquelles que estan més lluny cada vegada van més ràpid, cada vegada s'allunyen de nosaltres més ràpidament. Vale? Per tant, hi ha com una mena de pressió, d'energia, de pressió que fa que que diguem, que el, que l'univers estigui explotant, diguem, diguem. Hi ha alguna cosa que, que diguem que tota la gravitació que hauria de fer que, que les galàxies anessin cap a nosaltres, doncs d'alguna forma cada vegada van més de preses. És a dir, que tot allò que he explicat al començament, que sabem que la matèria, tot el que estem formats, està format per quarks, per leptons, per, diguem, per totes aquestes coses, realment ara només constitueix un 4% del que sabem que existeix a l'univers. Un 23% és aquesta matèria fosca que veiem d'alguna forma però que no sabem de què està constituïda, perquè no, no, no la sabem, i resulta que el 73% de la resta de l'univers és energia fosca, és a dir, aquesta energia que fa que l'univers s'expandeixi cada vegada més de pressa. És a dir, d'alguna forma només coneixem el 4% de l'univers, la resta no sabem què és. Vale? I, diguem, és, és una de les preguntes fonamentals en física que tenim avui. Bé, doncs què fem ara? Hi ha moltes preguntes que... Diem, la ciència sempre avança per saber quines són les properes preguntes que hem de, que hem de contestar. Diguem, per tant, diguem, això és una d'aquestes coses que sempre fem. Per què les partícules del model estàndard interaccionen de la forma com ho fem? Això no ho sabem. Què ha determinat les seves propietats? Per exemple, la massa, la càrrega, diguem, el mosó de Higgs, sabem que potser és el responsable de la massa de les partícules. Diguem. De fet, en la nostra teoria, si el mosó de Higgs no existís, tindríem un problema molt gran, perquè no sabem com donar massa a les partícules, vale? però no sabem si és una altra cosa. Per què no hi ha antimateria a l'univers? Tot l'univers que, que nosaltres trobem és, està fet de matèria, mentre que la majoria de les lleis que nosaltres coneixem en principi són simètriques, quan produïm tanta matèria com antimatèria. Què va passar amb els primers moments de vida de l'univers? Diguem, bàsicament, molt poc després del Big Bang, de què està fet l'univers, com evolucionarà? Hi ha més partícules fonamentals, partícules supersimètriques, que és una d'aquestes candidates a explicar la matèria fosca, no les hem vistes encara, però és una d'aquestes candidates que podríem fer, de què està feta la matèria fosca i l'energia fosca. Què és? Tot això no ho sabem. Diguem, diguem, és una d'aquestes coses que, que diguem, no ho sabem. I la física de partícules el que fa és estudiar l'estructura de l'univers a nivell fonamental. Vale? Explora aquestes lleis bàsiques que governen els constituents fonamentals de la matèria i de l'espai-temps. Vale? I si un mira com funcionen les coses, bueno, diguem, que hi ha una escala en centímetres de bueno, com és l'univers avui en dia, com quan, quan és un protó, vale? que és bastant més petit, o un àtom, i com era l'univers, molt a prop del Big Bang. És veritat, quan nosaltres mirem a l'univers, estem mirant coses d'aquestes, el que fem al CERN i a l'LHC és tenir un supermicroscopi que ens pot donar els detalls per sota del protó. Detalls molt fonamentals que hi ha sota del protó. És a dir, anem fins als quarks i mirem com interaccionen, com es fan i què és el que... Bé, sabem quin és el problema. Volem respondre a preguntes fonamentals d'aquest tipus i fem eh, una sèrie d'experiments per, per justament fer això. Bé, anem a veure com ho fem al que com, com funciona un accelerador, que, què és el que hem de fer per poder estudiar aquest tipus de coses. Bé, anem a veure un concepte d'un experiment a l'ELX. El concepte és... Imaginem que tenim dos cotxes que xoquen vale? I nosaltres, cada vegada que xoquen aquests cotxes, doncs volem saber què és el que ha passat. Per exemple, la roda dreta del cotxe blau pot, anar, pot haver anat cap allà i la roda esquerra del cotxe vermell pot anar cap allà. Si els xoquem moltes vegades, volem saber, per exemple, quantes vegades la roda ha anat del cotxe blau ha anat cap allà i quantes vegades no ha anat cap allà sinó que ha anat cap enrere. Diguem, això és una d'aquestes coses que podem voler saber. ¿vale? O és evident que si xoquem dos cotxes i en algun moment doncs, veiem un, un, un logo amb un cavallet vermell, doncs sabem que han xocat dos Ferraris, o com mínim, hi havia un Ferrari per allà. aquest tipus de coses, diguem, les podem saber xocant cotxes, tot i que no sabem quins són els cotxes. Si veiem trossos blaus, doncs eren cotxes blaus. Si veiem trossos vermells, doncs, doncs tenim cotxes vermells. Diguem. Dir, imaginem que fem això i, per tant, podem veure Estadísticament, què és el que ha passat en cadascun dels jocs? Vale? Però no, què, què és el que necessitem per fer això? Vale, la primera cosa que necessitem és un sistema per fer anar els, els cotxes molt ràpids, de tal tota forma que xoquin i xoquin fort. Vale? És a dir, un accelerador de cotxes o de protons, en el cas de l'Idexi. Un aparell de fotos que ens digui on ha anat cada tros i, a més, pugui identificar que aquell tros és una roda o aquell tros d'allà és un vidre. És a dir, una, un aparell de fotos molt, amb molta resolució i si pot ser fins i tot un vídeo de com ha anat la, la, la d'allò. Un sistema per poder analitzar els trossos, és a dir, no només veure que hi ha rodes, sinó saber quina és la roda. És una roda gran? És una roda petita? És una roda no sé què? Venen d'un Porsche? D'un Ferrari? de d'on venen? Això és una d'aquestes coses que també necessitem. Evidentment, necessitem un computador potent per poder seleccionar les fotos que ens interessen, hi ha algunes que potser no han xocat bé, no ho sabem, aquest tipus de coses, i amatxegar-me-les per poder-les analitzar més, més tard. Bé, l'única diferència és que de vegades un xoca dos cotxes i el que té és un camió. Diguem, això, evidentment, passa perquè, diguem, en el cas de les partícules, si un té dos protons amb molta energia, Gràcies a l'equació d'Einstein, el que ha fet els dos protons és que quan tenen molta energia tenen també més massa de la que tenien quan estaven en repòs. I, per tant, poden crear objectes que tenen més massa que els, els mateixos protons en repòs. L'equivalent de si tenim dos cotxes i creem un camió. Això pot, diguem, passar tot sovint. Si no, no podríem observar el Higgs, que és més pesat que la suma dels dos, dels dos protons que col·leccionem. Això és... És, és possible. Esclar que potser per veure un esdeveniment estrany hem de fer xocar molts cotxes, eh? perquè si no, evidentment, no, diguem, potser no ho veiem. Si és molt estrany, n'haurem doncs, de fer molts. Eh? Doncs aquest és el concepte de com funciona un experiment, l'èxit. Bé, bueno, ara en comptes d'accelerar cotxes el que hem de fer és accelerar partícules carregades. Imaginem que volem accelerar protons vale? i els volem accelerar a una energia molt gran diguem, a l'LHC, en particular, 7 teraelectronvolts, vale? diguem, és a dir, hem de, hem, de, hem de fer que hi hagi un potencial de 7 teraelectronvolts des d'on comença l'electró i es va, es, va es va accelerant, es va accelerant, fins a arribar al final a 7 teraelectronvolts. Per això, diguem, bueno, és molt fàcil. Al principi, un agafa piles d'1.5 volts, vale? les, eh, diguem, necessitem unes quantes, eh?, uns 4.666 milions de, de bateries, perquè hem d'arribar a aquest voltatge que hem dit. Vale? Soldem tots els pols, soldem els pols al final, d'altra forma que bueno, quan arribin doncs ja, ja tinguem el, el, el nostre circuit tancat, i evidentment doncs, bueno, haurem de posar-les en algun lloc, per tant hem de negociar i comprar els terrenys, on posar-les, tot aquest tipus de coses, expropiar, qui s'hagi d'expropiar, etcètera, etcètera. I el problema és que, el que per poder fer tot això hem de, hem de donar 7.000 vegades voltes a l'equador, perquè clar, és, és el que ocupen totes les bateries per poder arribar a aquesta, a aquesta, a aquesta energia. Per tant, diguem, vull dir, clarament això no és pràctic. Hem de ser una mica més intel·ligents. Diguem. El concepte està bé, així aconseguiríem un LHC, però evidentment no és pràctic. Vale, per tant, hem de ser una mica més intel·ligents i és, és això el que fem, diguem. el que fem és agafar un sincrotró, és un accelerador circular, on hi ha dos tipus d'elements, n'hi ha més, però diguem, bàsicament hi ha dos tipus d'elements. Un són unes cavitats de radiofreqüència que l'únic que són és un tros de pila. Diguem, és més complicat que això, però diguem, el que fem és que quan una partícula carregada passa per una cavitat de, de radiofreqüència, li donem una empenta. L'accelerem una mica. I després necessitem molts imants, per poder corbar aquests protons, perquè, clar, si no anirien rectes. Diguem, per poder corbar una partícula carregada que es mou necessites un imant, de tal forma que puguem tornar-la al començament i li donem una altra empenta. I cada vegada que dona una volta, li donem una empenta més. I, per tant, cada vegada que li dona una volta, va més, té més energia. Li donem més energia en cada volta. Evidentment, a cada volta, doncs, potser li fem quatre vegades aquesta radiofreqüència, per tant, li donem quatre empentes i així i així, però diguem, aquest és el concepte. No necessitem anar a l'Equador, no necessitem fer tot això, sinó que amb una cosa més reduïda, que són 27 quilòmetres en el cas de, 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 de l'LX, podem fer una màquina circular on realment arribem fins als 7 de bueno, aquest és el LX, ¿vale? diguem, és, diguem, per construir això i construir-ho bé hem trigat 20, 20 anys, per dissenyar-lo i la construcció i a partir d'ara suposo que estarem 20 anys explotant-lo. Vale? Però diguem, bàsicament és això, és l'accelerador circular eh? que va 27 quilòmetres i aquí és on anem accelerant els protons i els posem allà. Vale? Això és, per exemple, eh, un... Això és com aquesta taula, eh? diguem, diguem, no hi ha l'escala, però diguem, és més o menys com aquesta taula, diguem, és gros. Vale? Això és un, un, una de les cavitats de radiofreqüència, aquí és on li donem quatre empentes als, als, als protons, diguem -hi, diguem n'hi ha unes quantes dintre de l'LXC, i necessitem molts imants durant aquests 27 quilòmetres per poder curvar tots els protons, de la forma que tornin al seu lloc i tornin, torn, tornem, a, tornem a fer tots, tots els allò. Aquests són uns quants, n'hi ha 4.000 d'aquest tipus a l'LXC, però aquests són imants tipulars esperant la seva instal·lació a l'LXC. Evidentment, l'enginyeria eh, és complicada, perquè és, bueno, el túnel està a 100 metres sota terra, per tant, diguem, hem d'entrar, hem de no sé què, diguem, per s'han de baixar amb una en s'han d'anar de fer bé, i diguem, s'han de posar ben alineats, eh? no oblidem-nos, diguem, el feix de l'Elexe és de... És, té el, el tamany de micres, Vale? Diguem, bé, per tant, diguem, és, diguem, això s'ha d'alinear d'una forma molt, molt precisa, amb 27 quilòmetres, vale? que no és trivial, i, diguem, i al final doncs, tenim el nostre tot muntat dins del túnel. Vale? Aquesta seria la forma en què, de forma més intel·ligent, podem fer un excel·lent. Vale? Bueno, per què és especial? Bueno, eh, dins del tub de l'accelerador, les partícules no han d'interaccionar en res, perquè la que interacciona, evidentment, ja no s'acceleren, eh? per tant, ha d'estar molt buit. Vale? Perquè, I, a més a més, una vegada estiguin accelerades i arribin a set temps, les volem tenir hores i hores voltant, de tal forma que vagin col·lisionant i ens vagin donant els xocs aquests dels cotxes que nosaltres volem analitzar. Per tant, el buit dins del feix és de 10 elements 13 bar, que és 10 vegades inferior a la pressió de la Lluna. Vale? Només per donar una, una... El protó a l'LHC té una energia de 7 TEF, però més, això correspon a l'energia cinètica d'un mosquit de 2 mil·lígrams voltant a la velocitat de 40 centímetres per segon, per exemple. Més, això no és gaire, però està molt concentrada en un objecte que de... és un milió de milió de vegades més petit que el mosquit. Tant, diguem, la densitat d'energia sí que és molt alta. Els imants estan refredats amb 100 tones d'heli líquid a una temperatura de 1.8 kelvins, gairebé el zero absolut, i, per tant, és veritat, és el lloc més fred de l'univers. L'espai profund està a una temperatura de 2.3 kg. És a dir, realment el tub de l'elecció està molt fred. Diguem, només per donar l'energia de l'elecció dins d'un dins, d'un feix, hi ha bàsicament 360 megajoules que corresponen a 8 litres de gasolina, 15 quilograms de xocolata, l'energia d'un tren de 200 metres de llarg viatjant a 155 km per hora, o un portaavions de 20.000 tones viatjant a tots els usos. Això vol dir que quan un dissenya l'Elexi, a més d'accelerar-lo, ha de pensar en totes les qüestions de seguretat, etc etcètera, que és una cosa important. Hi ha una cosa més complicada, és que una qüestió tècnica, i és que els protons no es poden injectar parats a l'LX i accelerar-los, diguem, realment com funcionen les coses és diferent, diguem, si tenim un un protó, primer tenim un petit booster, on l'accelerem fins a 1.4 jefs, el protonsíncroton, on l'accelerem fins a 25 jefs, l'injectem en un altre, que és el síncroton, un dels etics acceleradors del CERN, on s'accelera fins a 450 jefs, i finalment el posem dintre del túnel de, de l'LX. Una vegada està el túnel de l'LX, l'accelerem fins a 7 jefs. Vale? És aquí on realment eh, passen les coses, diguem, creuen les fronteres entre França i Suïssa, perquè diguem l'LXC. Aquest és el protó, amb els seus tres quarts i uns quants gluons per dintre, vale? que van dintre del tub i en algun moment, en quatre punts dintre de l'LXC, el fem xocar amb un altre protó que ve des de l'altre costat. Vale? I volem que xoquin exactament al mig, creïn la col·lisió i puguem veure què és el que ha passat. Això és el que volem veure. I dintre del que ha passat què era la part interessant. Diguem, quines són les partícules que ens interessen. per exemple, aquestes blaves que hi ha aquí. Vale? per tant, bueno, és veritat, fins ara teníem un sistema per accelerar de protons, el que necessitem és la càmera de fotos. Vale? La càmera de fotos que ens faci dir cada vegada que s'han han, han xocat dos protons dintre de l'exe què és el que ha passat. Vale? Per tant, necessitem detectors. Els detectors ja són com instruments grans, que enregistren els productes identifiquen les partícules, mesuren la seva energia, mesuren la seva trajectòria per saber on han anat. Evidentment han de ser hermètics, és a dir, que, diguem, no pot ser que s'escapi una partícula per un lloc i no l'hem detectat, sinó que hem, hem d'intentar detectar-les tot. I són com grans càmeres fotogràfiques que en el cas de l'EXC fan com 40 milions de fotos per segon. Diguem, això és un problema. Evidentment, hem de reconstruir els esdeveniments i es necessiten programes de software sofisticats que puguin descodificar aquestes fotos, saber quines són importants, saber què és el que ha passat, i buscar els esdeveniments interessants, que realment són pocs. Per crear... Per saber un Higgs, doncs s'han de crear Déu, a la... diguem, milions, de, de col·lisions perquè n'hi hagi un que sigui un Higgs. Bé, Anem a veure quin és el principi de detecció de protons, de, d'aquest tipus d'instruments. Bàsicament, el resultat d'una col·lisió, a part de totes les coses que, que creiem dir, però allò que nosaltres podem detectar eh, són poques partícules. La primera són fotons, és a dir, fotons de, de llum, eh, diguem, els, els transportadors de la llum. Els transportadors de la llum no deixen traça enlloc, és a dir, no podem són partícules neutres i, per tant, diguem, quan passen per aquí, fins i tot si això estigués ionitzat, com la càmera que tenim a fora, doncs no la veuríem. L'única forma és destruir-lo completament i absorbir-lo dintre d'una un, cosa que se li diu calorímetre, on després podem veure quina era l'energia que tenia. Diguem, aquesta és l'única forma de, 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 de veure un, un, un fotó. Un electró sí que és una partícula carregada i per tant ens deixarà eh, una senyal en els detectors de traces, però també es destrueix dintre del calorímetre electromagnètic. Per tant, diguem, si veiem una cosa que és una energia en, en, en el nostre calorímetre i que, a més a més, té una terça o no, podem distingir si és un electro o un fotó. Els muons són les partícules que bueno, travessen tot i l'única cosa que fan és deixar una traça, però són partícules carregades, però diguem no es destrueixen. I després hi ha els hadrons, bàsicament protons, neutrons, pions, etc., que bueno, si són carregats ens deixaran una traça i, si, i de totes formes el que faran és destruir-se no amb un calorímetre petit, no amb un tros de material que posem al a a començament, sinó més o menys fan, es destrueixen en un lloc més gran. Per tant, sabent això, podem dissenyar la nostra càmera de fotos, el nostre detector, de forma que puguem distingir quines són les partícules que hem detectat. L'altra cosa que volem veure és la seva energia i el seu moment. Diguem, eh, per veure el seu moment, el que hem de fer és, bueno, volem veure el seu moment i això ho fem amb camps magnètics. Diguem, si mesurem la curvatura d'una partícula carregada amb un camp magnètic, quan més curvada estigui, menys energia té, quan més recta hi vagi, és que té més energia. Bàsicament, aquesta és la... Mesurant el radi dintre d'aquestes càmeres, doncs podem veure què és el que és. I, per tant, en els calorímetres destruïm completament les partícules i així podem saber què és el que és. L'última cosa que jo deia és que els detectors han de ser els més hermètics possibles i, per tant, les dimensions depenen de l'energia, però diguem, això vol dir que han d'envoltar el lloc on interaccionen els dos protons. Els dos protons interaccionen al mig, però diguem, el detector ha de ser el més obert possible, el més, el més tancat possible, de tal forma que tinguem el... Bé, bueno, eh, per tant, bueno, a l'LHC hi ha quatre llocs on interaccionen aquests protons que s'han accelerat. Vale? Hi ha dos experiments que són el que se'n diuen multiporpos, és a dir, poden servir per fer de tot tipus de física, i són els grans, un és CMS, que està aquí, aquesta zona del detector, i l'altre és Atlas, que està aquí. I després tenim dos eh, experiments dedicats, un és LHCb, que és d'un altre tipus d'experiment per justament eh, mirar la violació de CP o com a mi m'agrada dir-ho, és perquè tenim a esquerra i a dreta i perquè ens miri... S -s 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 Som iguals quan ens mirem a un mirall o no, diguem, dir, allò que ens pot respondre a la pregunta per què tenim matèria a l'univers i no antimatèria, i Alice, que es dedica a, a la col·lisió d'ions pesats per poder reconstruir les condicions al començament del Big Bang. Ara, vale, diguem, jo em concentraré més a Atlas, perquè és l'experiment que conec millor, però diguem, tots els altres, més o menys, el concepte d'un detector és el mateix. Vale? Diguem, aquesta és la vista aèria de la part experimental d'Atlas. Bueno, aquí hi ha l'exposició del CERN, però diguem, aquí a baix, a uns quants metres sota terra, és on hi ha l'experiment. L'experiment, vale. com ja he dit, bueno, és gran perquè, perquè no, és, no és petit. I, bàsicament, Atlas té l'alçada d'un edifici de cinc pisos. Eh? Aquest és un dels edificis, és on, hi havia, on, on, és la meva oficina del Sant, vale? però diguem, és, és un edifici de cinc pisos i Atlas seria d'aquesta alçada. Diguem. Bàsicament, si, si un veu l'escala, doncs és això. Però tots els experiments són iguals, eh? Diguem, estan plets diguem, de, de dintre cap a fora, doncs estan plens de poc material per determinar on han anat les, les partícules, calorímetres, etc. Amb tota la tecnologia que es pugui. Són altament tecnològiques. Per exemple, el detector de traces doncs, té molts detectors de silici, vale? que són, diguem, només per donar-vos una idea, eh, hi ha detectors de silici amb píxels, vale? píxels que són de, 20, de, de 50 micres, és a dir, 250 micres fan un mil·límetre, vale? i això ha d'estar posicionat en un espai d'un metre i mig per, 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 per un altre metre i mig, ha d'estar posicionat amb precisions d'aquestes 50 micres. És a dir, és una cosa que tecnològicament no és trivial i, a més a més, hi ha moltes dades que s'han de treure, diguem, hi ha molta electrònica que ha d'anar allà amb un, en un, en un entorn on hi ha molta radiació, per tant, l'electrònica ha de ser també espacial, diguem, és, és una cosa altament tecnològica. Diguem, els calorímetres són peces molt massives, vale? diguem, perquè, clar, diguem, han de poder parar totes les partícules, tant, típicament estan fets o de plom o de ferro, i, eh, diguem, en particular el, calor, el calorímetre automàtic d'Atlas, a més a més, està ple d'argó líquid per poder fer, per poder fer la, la, la ionització de les partícules carregades que passen per és, són experiments altament tecnològics. Diguem, no, és, doncs, diguem, no és una cosa... Eh, diguem, no, no és fàcil i és per això que es triga tant temps a saber. com a l'LXC, doncs és una cosa difícil de construir, diguem, un edifici de cinc pisos s'ha de muntar com si fos una, un vaixell dintre d'una ampolleta d'aquelles, vale? diguem, per aquí ha d'entrar els materials que després a dintre van muntant tot el detector, diguem, que, que, que està aquí, diguem, aquesta és la caverna soterrada d'Atlas, vale? diguem, i evidentment totes aquestes peces, com he dit, han d'estar muntades amb una precisió important i, diguem, hi ha peces que no són trivial, diguem, és una cosa altament no trivial. Uh, contràriament al que sortia la, a la primera foto del, de Hollywood, eh, de, la, de la pel·lícula d'Àngels i Demonis, aquesta sí que és la sala de control d'Atlas, no és molt diferent, és tot, tot de computadors. En particular, diguem, no acostuma a estar tan plena. Vale? Estava plena perquè era el primer dia que esperàvem les col·lisions. Vale? Però, diguem, evidentment hi havia molta excitació i estàvem tots mirant quins són les pantalles i mirem què, mirem què és el que passa a l'experiment. Bé, bueno, diguem, tenim un accelerador, Tenim un aparell de fotos i ara tenim un problema i diguem, anem a veure quin és el problema i com se soluciona. El problema és que els experiments de l'Alexei hem de fer fotos cada 25 nanosegons, perquè cada 25 nanosegons ara són cada 50, però diguem, anem a, a, a concentrar-nos en els 20 i per tant hem de fer 40 milions de fotos per segon. Bé, cada foto ocupa 1.6 megawatts. Això és el que ocupa un esdeveniment dintre de l'Excel. Després que hem digitalitzat tot, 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 tot això, diguem, al final tot és bits i bytes en un computador, són 1.6 megabytes. Per tant, això és més o menys com una càmera digital moderna. Diguem, evidentment, cada vegada hi ha més megapíxels en una càmera avui en dia, però diguem, més o menys és això. Per tant, si guardéssim totes les fotos, omplirien un dix de 50 terabytes cada segon. Això, evidentment, no pot ser. Diguem. A veure, el meu ordinador té 255 gigas, diguem. Per tant, no, no, diguem, no, no pot ser. On, no, diguem, en un disc de 50 terabytes podríem guardar 10.500 10. pel·lícules en format DVD. Per tant, diguem, això cada segon és impossible. La majoria d'aquests esdeveniments no són interessants. No? Per exemple, els esdeveniments entre quarts i gluons, forts entre els constituents de l'allò són estranys. I a més a més, 2.000 físics intentant mirar tots aquests eh, esdeveniments s'aturarien tots els discos i tots els computadors, i no podrien treballar. Per tant, és evident que això és un problema. I la forma de solucionar-ho és un sistema de trigger, eh, que és bàsicament decidir quan disparem la càmera abans de disparar-la que redueix el número de d'esdeveniments a 200 o 300 per segon. Per tant, podem omplir un disc com el del meu ordinador cada 8 minuts, que és una cosa més raonable, i per fer això el que hem de fer és mirar-los molt ràpidament i seleccionar els que són interessants, que són un de cada 200.000, i aquests són els que guardem, sense equivocar-nos. És a dir, no hem de llançar els que sí que són interessants. Per tant, això és una cosa relativament complicades, És com si quan nosaltres veiem una foto, doncs, bueno, aquelles que estan negres, evidentment aquestes, ni, la, ni les mirem. Les que tenen algun punt i alguna cosa, doncs, bueno, potser les guardem, però mirarem a veure si està borrosa. I si no està borrosa, potser sí que la guardem i aquesta és la que guardem. Les altres, doncs, potser ja, ja està, no cal guardar-les. Doncs més o menys el que hem de fer, però a una velocitat de 40 milions de fotos per segon, les hem de mirar i hem de saber si les guardem o no. Vale? Per tant, hi ha molta electrònica que fa tot això i molts computadors que han de no equivocar-se en totes aquestes coses de formes que després tinguem els, els I una vegada tenim això, doncs, bueno, hem de transmetre les senyals a algun lloc, diguem, hi ha un problema també de transmetre tots aquests senyals, eh, i hem de fer que estigui disponible per a tots els físics arreu del món que vulguin mirar-se aquests esdeveniments. Vale? Bueno, això eh, ens hem inventat un sistema, que és el Great Computing, ara se li diu Cloud Computing a tot arreu, però diguem, és més o menys és, és, el, és, és l'invent que, que, hem volgut, que, hem, que hem pogut fer de tal forma que les dades siguin accessibles a la resta del, del món. Bé, bueno, falten moltes coses. Una vegada, una vegada tens els esdeveniments a disc, eh, aquests que realment podem... Els altres ja els hem llançat i ja no els tenim, però és veritat que de vegades ens equivoquem a classificar els esdeveniments, de vegades ens pensem que allò és un Higgs, però no ho era. Uh, no tots els que es produeixen són reaccionats i tota la mesura ha de tenir calculat tots els seus, els seus errors i és per tot això que els esdeveniments s'han d'analitzar moltes vegades i per més d'una persona amb diferents uh, uh, mètodes i amb molta estadística per poder saber si, si no ens estem equivocant. I és per això que encara no podem dir amb tota certesa que el Higgs que hem descobert és el Higgs del model estàndard, i perquè, a més a més, necessitem més fotos, necessitem veure més característiques del Higgs, que és el que farem quan la galaxia com comenci una altra vegada. Bé, per tant, diguem, el que hem fet és bueno, evolucionar, eh? des del món fins ara, que estem més o menys mirar nos al computador tot el dia i mirar tots aquests esdeveniments a veure què és el que passa. No sé si això és una evolució o no és una involució, però bueno, això és el que fem tot el dia, eh? estar-nos allà i mirar-nos. Bueno, anem a veure, per tant, com detectem, com detectem el Higgs. Diguem, la forma de detectar un, el Higgs és una partícula que s'ha creat i es desintegra immediatament. Diguem, per tant, el Higgs no el podem veure. No és una d'aquelles partícules que parlat al començament, no és un electró, un protó i per tant no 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 sabem com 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 és, el que sí que sabem és que es desintegra d'alguna forma determinada i podem veure quins són els resultats de la desintegració. Vale? Una manera de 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 veure les quan es desintegra dos fotons. Si un Higgs es desintegra dos fotons, podem reconstruir dos fotons, podem veure quina és la massa d'aquests dos fotons, la massa invariant, és a dir, de, de quina partícula ve, i podem veure. Aquest és un dels esdeveniments recordats a Atlas, on es poden veure un fotó, i sabem que és un fotó perquè aquí hi ha una traça que no apunta a aquest uh, clúster, aquesta part electromagnètica, i una altra, i podem reconstruir-lo, i això sabem que més o menys pot ser un fix. Evidentment, també pot decaure a quatre electrons, Eh? Diguem, això és una altra, una altra de les formes en què pot decaure el Higgs eh? i, per tant, ens podem, podem veure dintre del nostre detector, que és un altre, un altre esdeveniment, on podem veure que aquí hi ha un electró, un altre, un altre i un altre. Podem reconstruir la seva massa invariant i mirar si allò és un Higgs o no. Pot decaure a quatre muons, que és un altre dels casos molt, molt fàcils de veure, i, com sabeu, els muons travessaran tot el detector, no esperaran els calorímetres, fins i tot si són molt massius, travessaran tots els detectors. Per tant, són partícules que hem de veure una traça, el nostre detector de traces, i hem de veure que als detectors de muons també tenim alguna senyal. Aquí tenim quatre muons, una, dues, tres i quatre, i per tant, creem un Higgs, un candidat a Higgs. Una vegada tenim tot això i tenim classificat tots els esdeveniments, haurem de fer una mica d'anàlisis, haurem de veure què és el que és. És això el, el, el Higgs o no? Bueno, la primera cosa és, per, per entendre com funciona això, eh, com funciona tota l'estadística i el plot que ensenyaré, que és una mica més tècnic, eh, anem a veure com podríem veure si una moneda està trucada. Bueno, si la llancem 10 vegades i surten 6 cares, doncs, bueno, no podem dir gran cosa. És veritat que un llença 10 vegades una moneda i va, de vegades poden sortir 6 cares i quatre creus, no passa res. Vale? Si la llencem 20 vegades i surten 12 cares, bueno, jo crec que va, potser podem dir alguna cosa, però diguem, bueno, pot ser, també. Clar, si la llencem 100 vegades i surten 60 cares, bueno, potser comencem a pensar que aquesta persona amb la que estem apostant amb la moneda, eh, la moneda potser no és correcta. No, no ho sabem. Però clar, si la llancem 1.000 vegades i surten 600 cares, és que ens estan enganyant. Diguem. Per tant, ja, ja està, no cal apostar més perquè diguem, això no està bé. Vale? Per tant, diguem, diguem, això és més o menys el que nosaltres intentem fer quan intentem fer un experiment. És intentem veure quina és la probabilitat, que és el que esperem, i si allò es desvia o no. Per tant, hi ha dues coses que hem de saber. És què esperem si la moneda és correcta? Bueno, si la moneda és correcta, esperem que quan la tinguem moltes vegades surtin tantes cares com creus. Si no, no és correcte. I quina és la probabilitat que surtin X cares, 600, per exemple, havent llançat la moneda un altre número de vegades, per exemple, 1.000 vegades? Quina és aquesta probabilitat? I això es pot calcular, sabem el que esperem, sabem que han de sortir la meitat, i sabem l'error que depèn de quantes vegades la tirem. Quantes més vegades la tirem, l'error és més petit, hauria de sortir més proper cada vegada a la meitat-meitat, i, per tant, si la tirem moltes vegades, la probabilitat que surti una desviació és molt més petita. Vale? Bueno, això que podem fer amb monedes, evidentment, es podem fer amb daus, el que passa és que la, la, la cosa és més complicada. No? Els daus són sis cares, per tant, saber quina cara i tal, dient, per tant, el, el, el càlcul és més complicat, o per saber si hem descobert una bona nova partícula. I, per tant, nosaltres el que fem és calcular quina és la probabilitat que el que allò que observem pot venir d'una fluctuació. És a dir, allò que observem no és 50-50, però és, pot venir d'una fluctuació o no. Vale? És a dir, com és, quan eren 10 i 6, doncs sí, podia venir d'una fluctuació, però després no. I el que assumim és que hem descobert alguna cosa quan la probabilitat d'això és molt més petita que una vegada en un milió. Aleshores diem, vale, ara hem descobert alguna cosa que, realment. Això tècnicament se'n diu que el senyal està a més de cinc sigmes del soroll. Això és més o menys el que... Així és com més o menys el fem. Bé, aquest és un plot que... Sí, diguem... abans, abans que, que vagi al plot, diguem, ara el que veureu és un plot on es veu els candidats a Higgs s'ha calculat la seva massa i anem acumulant en cada un dels llocs quin és la massa. Diguem, anem, fent un histograma Vale? Evidentment, des del juny del 2011, doncs anem acumulant fins, fins que van fent d'allò. L'histograma vermell és el que sabem que hauria de sortir si no hi hagués Higgs. Vale? Això és el que nosaltres sabem si no hi ha Higgs. Diguem, si us fixeu en aquesta part, a mida que tenim més estadística, cada vegada aquí hi ha un excés. Eh? Vale? La resta, més o menys, dintre dels errors, està d'acord amb el que esperàvem. Si ampliem aquesta part, és evident que aquí hi ha un accés i això és el que nosaltres sabem que allà hi ha una cosa que està per sobre del que ens esperaríem si no hi hagués Higgs, que seria aquests histogrames d'aquí. I, per tant, podem dir amb certesa, perquè està més gran de cinc sismes, que realment allò hem descobert una nova partícula i és el Higgs. Aquest és un plot més tècnic, però ara que sabeu quina és la probabilitat, doncs es pot entendre. Dèiem, el que es fa aquí és, no només amb un canal, aquell era quatre latons, sinó ara amb totes les possibilitats que el Higgs pot, pot decaure, es calcula per cada massa invariant si el que observem amb aquella massa és o no, quina és la probabilitat que allò sigui una fluctuació. Bé, I el que podem veure és que bé, amb aquesta massa Bueno, això pot ser una fluctuació perquè la probabilitat és gaire veu, però la probabilitat a 125 jeps de que el que hem observat sigui una fluctuació és molt petita, es deu a la menys 9. Per tant, estem segurs que el que hem observat allà és una cosa que no és el model estàndard. Diguem, hi ha alguna cosa nova, hi ha una partícula nova. Vale? Perquè aquesta ha sobrepassat el que nosaltres diem al nivell de 5 signes. Vale? i, diguem, així és com tècnicament bàsicament presentem els nostres resultats. Ara estem segurs que allà hi ha un Higgs. Vale? Bueno, sabem que tenim una nova partícula, hem d'estudiar algunes de les seves propietats per poder saber si és el bosó de Higgs. No sabem quin és, això tot encara no ho sabem, i hauran d'esperar més dades per poder estudiar les seves propietats. Bueno, anem a fer una analogia perquè entengueu què és el que vol dir això. Vale? Bueno, imaginem que estem en un partit al Camp Nou, a dalt tot de la graderia, i no ens hi veiem gaire. Bàsicament som mieps i ens hem oblidat les ulleres. Bàsicament no ens hi veiem gaire. Surten els jugadors del Barça i volem veure qui és el Messi. Bueno, diguem, a veure, aquí, quin és d'aquests. Bueno, podem distingir alguns jugadors alts i per tant aquests ja els descartem. Aquests segur que no són el Messi. A veure, anem a veure els altres, que aquest segur que no ho és. De sobte veiem un jugador que corre amb la pilota als peus, i la té als peus totes les i se dribla tothom, i diguem, d'alguna forma avança. Bueno, això comença a ser, diguem, potser aquest sí que és el Messi. Eh? Diguem, això ja és una característica essencial del Messi. Vale? Bueno, fins i tot ho fa un gol. Bueno, anem bé. <laughs> diguem, diguem, ja és difícil, no? N'ha de fer un com a mínim per partit. Ostres, fa dos gols contra el Milan. Això sí que està bé. Això ja comença a ser molt bo. Algú ens deixa uns prismàtics i podem veure el número 10 a la seva samarreta. Bueno, estem segurs que és el Messi. Ara ja sí que estem segurs. Al començament no ho sabíem, però ara sí. Vale? Doncs, bueno, amb el Higgs estem a mig camí. És a dir, bueno, hem descartat el... Sabem que allò és un Higgs, és a dir, sabem que és un jugador del Barça, vale? sabem que no és dels alts, potser ha fet un gol, però encara, per saber si és realment el Higgs de l'estàndard model, encara hem de veure-ho una mica més a prop. Necessitem més dades, necessitem més estadística, necessitem més anàlisi. Vale? Si no, no ho podrem dir. És aquí on estem, en la descoberta del Higgs. És això per moltes vegades els diaris s'equivoquen. Ens diuen, aquest és el Higgs de l'estàndard model que l'altre dia va sortir la, la, la nota de premsa del CERN i jo, de fet, vaig veure la nota de premsa original del CERN i la nota que està traduïda a alguns diaris i està mal escrit. Ho sento, no és així. No sabem encara que aquell és el Higgs del model escandal. És veritat que té moltes probabilitats, perquè algunes de les característiques són bones, són les que calen, però no ho sabem encara del cert. ¿vale? Bueno, eh, la resta de la xerrada, diguem, quan a mi em pregunten, bueno, i tot això per què serveix, que és una pregunta lícita, ¿vale? Bueno, depèn de, quin, de, de qui vulgui contestar, jo el que dic és, bueno, jo estic pagat per jugar amb joguines molt cares. Vale? diguem, realment no és així, ¿vale? Diguem, és veritat que hi ha moltes coses que gràcies a la nostra recerca Uh, han servit a la societat. Una d'elles és el World Wide Web, que es va inventar al CERN justament com un problema per poder uh, per poder comunicar-se entre científics en diferents edificis, perquè el CERN és prou gran per, per poder tenir aquest problema. Hi uh, ha aplicacions a la ciutat. Ja, avui en dia podem trobar aproximadament 30.000 acceleradors en fàbriques, ports, hospitals, laboratoris, diguem, diguem això. Si no haguéssim fet la nostra recerca bàsica, segurament no haguéssim arribat fins aquí. I eh, fins i tot a l'IFAE, eh, però diguem en altres llocs, investiguem amb física mèdica, amb eh, poder tenir detectors que puguin fer eh, imatges de dintre del cos minimitzant la radiació que un rep per fer-les. Per tant, diguem, i tot això ve, diguem, aplicacions de la nostra recerca. Per tant, diguem, és veritat, eh, no és el que nosaltres fem habitualment, però és veritat que hi ha molts es moltes coses que gràcies a la nostra recerca s'han desenvolupat. Bé, en resum, el CERN és el laboratori de física de partícules més gran del món, té funcionant a l'LHC, la reacció de partícules de 27 quilòmetres, on poden col·lisionar feixos de fotons accelerats 7.000 vegades la, la seva massa. Els grans detectors funcionen són com grans càmeres fotogràfiques, plens d'alta tecnologia, vale, diguem, necessiten una gran quantitat de computadors per poder analitzar totes aquestes dades i fusionen i donen bons resultats gràcies a la col·laboració de milers de persones entre les quals hi ha molta gent jove. Això s'ha de dir, diguem, hi ha molta gent jove que col·labora i tots aquests resultats que trobem no seria, no seria possible sense ells. Evidentment, la nostra fita és donar resposta a preguntes fonamentals, per què pesem el que pesem o el que diu a la balança, diguem, no és el que diu a la balança, per què pesem el que pesem, per què no estem desintegrats? Perquè, evidentment, diguem, totes les lleis haurien de fer que si un troba matèria i antimatèria tot s'hauria de desintegrar, i per què no, no és el cas? De què està fet la major part de l'univers? I, eh, bueno, i molt important, esbrinar quines són les properes preguntes que ens hem de fer, perquè cada vegada aprofundim més, cada vegada sabem més coses, però és veritat, quan saps, encara hi ha preguntes a respondre i s'han de saber concretament quines són. I com he dit, tot i que no és l'objectiu principal dels científics que treballen al CENT, moltes descobertes han tingut aplicació, com el World Wide Web, aplicacions en, en medicina, i sobretot que empenyem la indústria per fer coses que no s'han fet mai. L'LHC no s'havia fet mai, i molts dels dipols i de tot són, estan fets a la indústria. Diguem, això és, diguem, empenyem en la indústria perquè es facin aquestes coses. Amb això he acabat. gràcies. Ara podem fer un quartet d'hora si algú té alguna pregunta. Bona tarda. Jo voldria fer dues preguntes. Una, què ens falta per conèixer millor el Higgs? Suposo que mesurar algunes propietats com l'espina, suposo. I la segona pregunta és Ara, després del Higgs, eh, suposo que voldríem trobar les superpartícules, per exemple, que de moment no s'han trobat. Eh, D'aquí dos anys, quan tinguem més energia, eh, potser en trobarem, però això no les trobem. Eh, quina, eh, quines perspectives li queden a la física de partícules en els propers anys? Perquè eh, per fer acceleradors molt més potents, Suposo que els governs amb la situació actual no estan gaire disposats a invertir aquesta quantitat de milers de milions d'euros. Llavors no sé si ens podem trobar en una un estadi en què la física de partícules quedi una un aturada. A la primera pregunta és fàcil de respondre, diguem, sabem, s'acaben de presentar les conferències de Morion no sé si és aquesta setmana o la setmana que ve, però sabem que la, el bosó de Higgs que hem observat té espin zero i paritat positiva. Això ho hem mesurat. Hem mesurat alguns dels acoplaments. Per veure que és realment el, model de, Higgs del model estàndard, necessitaríem mesurar més acoplaments, veure'ls tots d'alguna forma, i que tots coincideixen i que tots, eh, i que tots més o menys funcionen. Hi ha, hi ha llocs on hi ha un petit accés respecte al que esperaríem, però no és significatiu encara, per tant, diguem, encara queden preguntes, però bueno, és veritat, quan comencem d'aquí a dos anys, tindrem moltes més dades de les que tindrem, les tindrem amb una energia que és gairebé el doble de la que tenim ara, i per tant, hauríem de poder, amb un temps raonable, mesurar totes aquestes coses i esbrinar si realment aquests el hits del model estàndard o és un altre. Eh... La segona pregunta és més difícil de contestar. Diguem, és un és veritat, no sabem en aquests moments... Hi ha... Bé, la primera cosa és que no només de supersemòria vivim. Vale? Diguem, hi ha moltes altres possibilitats que podríem explicar per què, eh, aquestes, eh, diguem, per, per, què això és així o no és així. Diguem, eh, si només descobrim el Higgs de l'estàndard model i només és aquest, i, diguem, si realment només descobrim aquesta partícula, doncs sí, és veritat que estem una mica parats. Esperem que la resta de la cosmologia i d'algunes altres coses ens donin una mica la pista cap a on hem d'anar. Però sí, és una pregunta difícil de, de, de respondre. No sabem quin és el futur de la física d'altres energies si no podem mesurar altres partícules que no siguin el Higgs. Tot s'ha de dir, de totes formes, que no importa quant temps prendrem dades a l'LHC, no podrem mai dir amb un error de més d'un 10% alguns dels seus acoplaments. I hi ha la idea de construir un accelerador lineal d'electrons i positrons que sí que podria disminuir aquests errors i que podríem trobar realment si una altra vegada és el Higgs o no. És a dir, fins i tot amb totes les dades que podrem fer a l'Elexit després de l'upgrade que hem de fer, no podrem mesurar totes les propietats del Higgs amb un error prou suficientment precís. El Higgs és l'última part del, dels, ai, de, de, de la física que heu, que heu descobert, no? Doncs en quina part del cos està formada? Bona pregunta, també. <laughs> no, el nostre cos no té cap Higgs. Bàsicament, el nostre cos està format per protons, neutrons i electrons. Per tant, està format per quarks i electrons. No hi ha Higgs al nostre cos. El Higgs és una partícula que, per poder-la veure, s'ha de crear en el laboratori. Igual que el nostre cos no té tutxanes a dintre, doncs tampoc no té Higgsos. Gracias, habías dicho que había tres tipos posibles de Bosón de Higgs. Entonces, ¿cómo influiría en el estudio de la física que el que se ha descubierto fuera uno otro tipo? Eh, bueno, no creo que haya dicho que había tres, eh, tres tipos de bosón de Higgs. Eh, digamos, si el Higgs que hemos el, estándar, el, el modelo estándar hoy en día solo predice que hay un Higgs, uno solo. ¿vale? Hasta ahora, lo que sí que sabemos es que el Higgs que hemos descubierto es compatible con ese eh, del modelo estándar. Si hay otras teorías que, digamos, que, que pueden ser supersimétricas o lo que sea, entonces sí que pueden haber más de un Higgs, digamos, digamos todas ellas, de hecho, como mínimo, predicen dos. ¿vale? Lo que sí que es cierto es que hasta ahora todo lo que vemos es que eso que hemos visto parece ser solo una partícula, no dos, digamos, y Por lo tanto, hasta ahora no podemos decir que hay dos. O sea, puede haber hay una, a lo mejor hay una a una energía mucho más alta que podremos descubrir cuando hagamos el, el siguiente, el siguiente RAN, eh, cuando, cuando empecemos de aquí a dos años. Yo digamos, hasta ahora lo único que puedo decir es que hemos solo descubierto una partícula, es un bosón de Higgs, no sabemos del todo sus características y hasta ahora son compatibles con las del modelo estándar, no hay más. No no tenem nada más en los datos. Ehm, has comentat que ara stareu 20 anys aproximadament ehm experimentant amb el amb el cuisinador. Per què no més 20? després, després què? Bé, bon, dels 20 anys... Ara. el que farem ara és... Ara el, el col·lisionador està parat i, eh, diguem, per tant, està obert. Hi ha, un, hi ha un, tota una sèrie de millores que s'han de fer per arribar a l'energia original. Tot el que jo he presentat és que els, els, els protons realment anaven a, a, a 7 tefs i col·lisionaven a 14 tefs al centre de masses, és a dir, allà, allà al mig, eh, fins ara només hem arribat a 8 per una qüestió tècnica. Vale? Per tant, el que estem fent és canviar l'accelerador tal com podem arribar als 14 TEFs. I una vegada fem això, eh, tornarem a prendre dades. Hi ha un problema i és que hi ha molta radiació dintre d'aquests detectors. Per tant, tard o d'hora moren. D'alguna forma ja no són efectius. S'han de canviar. També és veritat que hi ha un projecte per augmentar el que diem la lluminositat, és a dir, el número de vegades que veiem una, una col·lisió, és a dir, diguem, augmentar encara més, i aquests detectors, alguns d'ells, tampoc no suportarien el flux de dades, de dades que, que, jo, que, jo, que jo tindria. Per tant, diguem, hi haurà més millores. El dels 20 anys és perquè més o menys això és el que duren uns experiments. Diguem, diguem, fins ara creiem que amb tot el que tenim previst, amb totes les millores que podem fer i amb totes les dades que, que podrem fer, d'aquí a 20 anys haurem esgotat el que podem extreure d'aquesta màquina. Si veiem una altra cosa nova, això pot canviar. I per tant, no, pot, potser són més de 20 anys. Però de moment, aquest és el nostre, nostre plani. Bona tarda. Eh, una pregunta. Tenim un límit d'injectar energia perquè augmentem l'STEF. O si sigui, sí. estàs dient, està dient que són set TEF. Podem dir podem posar tota l'energia que volem. Aquesta és la primera pregunta i la segona: La realitat seria totalment diferent. Hi haurien coses noves? El uh, bon, primer, no, no podem augmentar l'energia molt més del que estava previst. i és una qüestió de per com estan dissenyats els imants i quina és la seva potència. Digue. Quan més energia té un, un feix de protons, més alt ha de ser el camp magnètic per poder-lo mantenir dintre del cercle. I els imants estan dissenyats a 14 tefs. Potser amb un truc es poden arribar a 15, però evidentment no podrem doblar. Això és el disseny i és, és així com està. Per tant, no. No podrem anar. Eh, si pot canviar, doncs eh... Bueno, sempre quan un explora territori nou pot descobrir coses noves. Eh, és veritat que quan es va decidir que l'LXC anava a 14 tefs era per assegurar-nos que podríem descobrir el Higgs sí o sí. És a dir, si no haguéssim descobrit el Higgs, estaríem segurs que no hi és. I, això, i, i la raó és perquè vam escalar l'energia justament per, per fer-ho això. A més d'una qüestió pràctica perquè el túnel ja estava fet, però bueno. Diguem, però diguem, però diguem és veritat, és veritat que diguem, el, diguem, diguem, hi havia un altre accelerador als Estats Units que també estava projectat i més o més l'energia era la mateixa, diguem, era, era la, la part, la part d'aquesta. Però diguem, sí, diguem, si poguéssim anar a més energia, pot, és un territori nou. En aquests moments doncs no ho sabem. Diguem, el que sí que és veritat és que ara mateix el que s'especula dintre de la comunitat és que el que necessitarem és, com sempre, tota la física d'altres energies ha tingut dos classes de, de, de màquines, unes són les de protons-protons, -pr protons, que són brutes, en el sentit que hi ha, diguem, generalment no es poden fer eh, moltes mesures de precisió, i l'altra són electrons-positrons. I el que s'especula és que la forma d'avançar ara en el camp és crear una màquina lineal amb electropositró, de tal forma que podem estudiar les propietats amb més precisió. Bona tarda. Si ho he entès bé, eh, potser no, el, bo el bossó, l'X és un bossó. Els bossons estan lligats a camps de força. Per tant, hi ha un camp de força de, de l'X. Les el partícules, al principi, no tenen massa. La massa la dona, precisament, el camp d'X. O sigui que, tornant a la pregunta del nen, sí que tenim X dintre, no? <laughs> uh, Sí, bueno, d'acord, és, és una... És veritat, el camp de Higgs, diguem, si ara en comptes de pensar en la partícula del Higgs, pensant en el camp, el camp de Higgs, vale? és veritat que el camp de Higgs ens en torna a tots, perquè diguem, és allò que ens fa que tinguem inèrcia i que les nostres partícules eh, tinguin massa. Si el, si el camp de Higgs no, no, estigués, no, omple, no tot, tot l'espai, és veritat que aniríem a la velocitat de la llum tota l'estona. Eh, sí, bueno, fins a cert punt, és veritat, no hi ha una partícula de Higgs, no hi ha una concentració dintre del nostre cos, és veritat que pensant de forma mecànica o quàntica, eh, el, tot, tot l'entorn està envoltat pel camp de Higgs. Eh, és veritat que quan el vau posar en funcionament va haver-hi una avèria que el va deixar sense, o sigui, més sense estar operatiu al, al col·lisionador? Sí. I què, què, què va passar? Uh, va passar que hi ha un... un diguem... Hi ha un, un, no un error de disseny, sinó es va fer un shortcut dintre del... Diguem, tots aquests imants, els 4.000, han d'estar units per una diguem, elèctricament en algun lloc, i en algun moment, per presses, i perquè es va estudiar que potser no calia, hi havia com uns clams, és a dir, una, unes coses que aguantaven allò i, per tant, feien que la connexió fos forta. És com quan tu, tu tens una, una brida i vols, vols, vols fer que els cables realment estiguin, estiguin junts, doncs per això, però a gran, a, gran escala. I aquests, aquests clams no es van instal·lar, perquè es va pensar que no era possible. Doncs, bueno, uns d'aquests es va separar i a causa de tot això es va crear tota una sèrie de una cadena d'accident que va fer que part del una part del, dels dipols del del de l'accelerador, diguem bàsicament, explotessin. Bueno, no no van explotar res exactament, però diguem, es van moure de lloc i va haver un accident que sí, ens ha tingut parats durant gairebé un any per poder-lo reparar. aquesta cosa, justament és, és aquesta la raó. La, la raó és que vam tardar un any per reparar això, vam decidir que no instal·làvem aquests clams encara, i és per això que encara no hem arribat a 14 TEFs. És per això que ara correm a una energia inferior. En correm a la màxima energia que és segura sense aquest, aquest dispositiu. Ara, durant aquests dos anys, s'instal·laran tots aquests dispositius i, per tant, podrem anar a l'energia de disseny. Bona tarda. Eh, una pregunta durant aquesta crisi econòmica ui, perdó. durant aquesta crisi econòmica ha disminuït molt les aportacions econòmiques dels països europeus al ser evidentment? Uh, diguem sí, hi han problemes en alguns països. Uh algun ben conegut i ben present i ben, ben, ben al costat nostre, diguem, per dir-ho d'alguna forma clara, diguem, és veritat, hi ha alguns que són morosos i no paguen, per dir-ho d'alguna forma, però, eh, a veure, el CERN té un pressupost eh, molt alt, diguem, hi ha altres països que, que contribueixen, eh, això l'única cosa que fa és allargar una mica els projectes de futur del CERN, diguem, d'alguna forma la financiació pel programa de l'LHC està més o menys assegurada, diguem, però, bueno, donat si sí, els morosos paguen alguna vegada, clar. Diguem, però, però bueno, sí, ja, és veritat, hi ha alguns problemes, però diguem, no són crítics. Una darrera pregunta aquí davant i després ja anirem cap a, cap a l'exposició. Buenas tardes. Yo soy bastante lego en esto. ¿eh? Quiere decir que no voy a hacer preguntas muy. A lo mejor la... Quiere decir que lo más probable es que haga una pregunta tonta. Pero el, el campo gravitatorio, yo no he entendido bien dónde, de dónde sale, pero sí he entendido siempre bien que está presente en todo momento. Está presente. La manzana la tire donde la tire, cae. El campo de Higgs, no acabo de entender. Si las partículas de Higgs están realmente en algún sitio para que este campo exista, o si, no tiene, o si esas partículas de Higgs no necesariamente existen, nada más que si se las produce en un acelerador. Es que eso no lo acabo de entender. O sea, las, las partículas del bosón de Higgs, ¿hay sitios donde hay bosones de Higgs físicamente o no es necesario? Es que eso no lo acabo de entender. No, hay dos formas de entender esto. Digamos, los bosones son los. los, bosones son los... Que transfieren la fuerza. O sea, Esto es como explicar: ¿los fotones existen o no existen? Bueno, pues digamos, yo puedo entender que esta luz me viene a mí porque, bueno, porque la veo, porque es una onda, o puedo entender que son, básicamente, hay una partícula que, que viene a mis ojos y por lo tanto es, es así como funciona. Un bosón, el bosón de Higgs, viene a ser lo mismo: es una partícula que transmite la fuerza, transmite la masa. digamos, digamos la, la fuerza es un poquito más difícil porque la gravitación es algo que no entendemos mucho. Pero, digamos, sí, digamos, virtualmente se crean y se descrean Higgs en todos, los, en todos los sitios, igual que se crean y se descrean fotones en todos los sitios para transmitir la carga eléctrica, por ejemplo. O sea, digamos, si yo tengo dos electrones y veo que se repelen, es porque hay una transmisión de fotones en el medio. Es igual, digamos, si yo veo una cosa que tiene masa es porque hay algún bosón de Higgs que s'està se transmetent de un lado a l'altre. Bé, moltes gràcies. qui vulgui pot passar a la miniexposició. A veure si és que tota